Tindre una casa buida com esta Paterna és avui més car. L'Ajuntament ha pujat un 50% l'impost sobre els béns immobles de les vivendes que no puguen justificar amb rebuts que estan habitades. Una mesura, assegura el consistori, per a reactivar el mercat immobiliari al municipi. Una persona que tenga una vivienda para especular que no la esté utilizando, al tener un recargo de un 50% en el impuesto, hará que busque un inquilino aunque sea un menor precio o que busque la venta aunque sea un menor precio. El consistori estima que un 20% de les cases del municipi no tenen cap persona empadronada. La majoria són propietat de bancs i constructores, però també de particulars que en el seu moment compraren per a fer negoci. Al carrer ja hem trobat les primeres reaccions. Si encima tengo que pagar más impuestos y si sigo bajando el precio, a mí lo que me están es no facilitando las cosas. Esa mesura sería pues muy válida conforme está el mercado de parar. Si me donen lo que vale el pis, el vendré, y si no, pues me el quedaré. Altres localitats espanyoles, com ara Palma de Mallorca, ja s'han interessat per esta mesura, amb la qual l'Ajuntament de Paterna pretén recaptar vora 2 milions d'euros.